Gràcies, senyor president. Nosaltres la veritat és que des d'ací, des del grup municipal d'Esquerra Unida, estàvem escoltant-lo tranquil·lament i la veritat és que té raó, no? En certa manera, allò de rectificar és una cosa que tota persona l'ha de fer i sobretot això suposa una reflexió interna que tots els que estem així, clar que s'ha de fer i s'ha de plantejar amb uns termes adequats. Per això nosaltres li plantegem a vostè una modificació en la seva moció que ha fet in voce. De fet, nosaltres volem que arroplegue que vostè el dia 4 de novembre en este pleno va dir que l'agent urbanitzador del PAI Cànyoles havia pagat totes les despeses que havia generat la tramitació del PAI. Després nosaltres ens vam presentar en el Departament d'Obres a averiguar si això era així i era mentira. Després, també, ja que estem així, podríem introduir també lo de l'AVE. Vostè va assegurar que l'AVE pararia sin iniciativa, ho ha dit més d'un milió de vegades. Per tant, vostè així hauria també d'incloure això en la seva moció. Després, nosaltres també estem cansats d'haver-lo escoltat dient que la ciutat d'iniciativa no deu res, és a dir, no deu res a ningú, etc., en quant que aquesta ciutat deu 27,1 milió d'euros a llarg termini i l'endeutament és d'un 120%. Després, també, si pot ser, pot anar anotant, en quant a la moció del compliment de la llei del procés pressupostari, vostè s'hi va votar a favor i un mes després va fer tot el contrari. Aleshores, això també hauria de ser un element de rectificació. I després, si poguera ser, també ens agradaria que ficara allò de que a iniciativa no vindrà a la platja, que vostè també ho va dir i aleshores la platja no l'ha portat. I ja com a culmen, que trobe que ja que les coses se tenen que tractar així en el plenari, nosaltres li vàrem agrair la rectificació que va fer respecte als votants d'Esquerra Unida que havien provocat que en alguns ajuntaments n'hi haguera majoria absoluta d'Esquerra Unida. També volem que vostè així rectifique públicament perquè si no li demanarem la reprovació a vostè.